Aquestes imatges s'han fet familiars en pocs anys per a tots els espectadors de Catalunya. Són imatges d'esports, d'informatius, de musicals, de concursos, de telesèries, que conformen un món particular, el món de la televisió de Catalunya. El conjunt de les instal·lacions de Sant Joan d'Espí forma l'estructura bàsica de Televisió de Catalunya. Entre els edificis distingim en primer lloc el Centre d'Accés i Control, un petit immoble que serveix d'entrada als dos grans centres de producció, l'anomenat Centre de Producció d'Audiovisuals, el CPA, i el Centre d'Emissió d'Informatius, el CEI. Al mig del recinte hi ha un quart edifici, el Centre de Serveis i Energies. En aquest centre hi ha el Servei d'Unitats Mòbils i el Departament de Xarxa, que s'encarrega de la planificació i el manteniment de la xarxa de difusió i també de la instal·lació dels radioenllaços en les retransmissions. Al terrat del Centre d'Emissió d'Informatius hi ha les paràboles d'enllaços i recepció d'emissions via satèl·lit. Aquí es reben les imatges que s'envien des d'altres països per donar notícia puntual dels esdeveniments importants que hagin passat a qualsevol racó del món. El CEI, o Centre d'Emissió d'Informatius, és l'edifici més representatiu de l'entitat. Té 2 pisos i un soterrani. El soterrani serveix de garatge per als cotxes dels ENG, els reporters que es desplacen al lloc on hi ha la notícia per gravar-la i fer-la arribar als estudis centrals. Una gran galeria central distribueix l'accés als diferents departaments del CEI. El servei de documentació és un dels departaments més complexos. Els documentalistes disposen d'un exhaustiu magatzem d'informació, tant escrita com audiovisual. És un gran banc de dades on es pot localitzar qualsevol imatge o informació que pugui tenir interès per als informatius o per als programes. El Departament d'Informatius està dotat d'una infraestructura pròpia completa. Els seus estudis de postproducció, de so, tenen tots els mitjans necessaris, com són la sala de locució i els equips per mesclar fins a 24 efectes diferents de so. A les cèl·lules individuals d'editatge, els mateixos ENG editen i sonoritzen el material gravat. L'eix central del Departament d'Informatius és la redacció, on cada responsable està dotat de les innovacions tècniques que serveixen per rendibilitzar al màxim la seva feina informativa. Quan les notícies s'han muntat i sonoritzat, cal fer arribar la informació a l'espectador per mitjà d'un conductor. Per això, al CEI també hi ha sales de maquillatge, de vestuari i de perruqueria, per on passen els conductors dels telenotícies, sigui el del migdia, el del vespre, el de la nit o el del cap de setmana. Els convidats a qualsevol programa també s'han de sotmetre a aquestes sessions preparatòries de maquillatge per poder-se encarar a la difícil prova de la càmera. Al CEI també hi ha un estudi polivalent, des d'on es realitzen tot tipus de programes i de serveis informatius especials. L'edifici del CPA, Centre de Producció d'Audiovisuals, és el més gran de tots, amb una superfície de 16.500 metres quadrats. Una gran part d'aquest espai l'ocupa el magatzem de premuntatge, on es construeixen i s'emmagatzemen els decorats dels programes. El taller d'escenografia està equipat amb tots els elements necessaris per construir qualsevol tipus de decorat. La capacitat de producció del centre la determinen els seus 4 estudis de gravació. Un d'ells, el plató número 1, de 800 metres quadrats, es destina a la realització de grans programes, de concursos o d'espais de varietats amb una assistència massiva de públic. Els altres 3, de 400 metres quadrats, serveixen per gravar els programes d'emissió diària o aquells que no requereixen un públic massa nombrós. A més, a Televisió de Catalunya hi ha altres departaments importants. El Departament de Direcció Artística disposa de la tecnologia i del personal més capacitats dins del camp del grafisme televisiu i per això els resultats són d'un alt nivell de qualitat. Als arxius discogràfics hi ha més de 100.000 discos de música i sons diversos.
La recepció, a través del satèl·lit Meteosat, permet accedir a imatges meteorològiques que després s'animen electrònicament. Les sales d'editatge estan equipades amb recursos tècnics que permeten editar tot tipus d'efectes electrònics. A la sala de continuïtat es controla segon a segon l'emissió dels programes, tant si són gravats com en directe. Tallers de manteniment, departaments de compra de programes i un llarg etcètera de serveis fan possible que cada dia els espectadors de Catalunya tinguin a casa seva una programació completa en la llengua del seu país. Però el fet d'emetre en català no vol dir que Televisió de Catalunya es conformi amb un món tradicional o tancat en ell mateix, sinó ben al contrari. Televisió de Catalunya dona a conèixer a través de les seves emissions la realitat del país i la realitat de fora. Amb els seus programes es presenta l'ampli ventall que integra la cultura a Catalunya, feta de tradició i de modernitat, de creació pròpia i d'influència internacional. Una televisió que dona a conèixer els personatges i les obres que han sortit d'aquesta barreja de tradició i innovació que és Catalunya. Personatges i obres, portaveus d'un país on s'agermanen el camp amb la ciutat, l'esport amb la lírica, la pintura amb el teatre, la música amb l'arquitectura. Catalunya té 6 milions d'habitants, però la seva televisió arriba fins al País Valencià, les Illes Balears i al sud de França. D'aquesta població, un 64% parla en català, llengua que entén un 90% dels habitants. Aquestes són xifres realment importants, si es té en compte que ha estat una llengua especialment maltractada i ignorada durant molt de temps. De tota la població de Catalunya, més d'un 50% veu habitualment les emissions de Televisió de Catalunya, la qual cosa la situa sobre els 3 milions d'espectadors. Administrativament, Televisió de Catalunya és una empresa pública que depèn, conjuntament amb les emissores de ràdio de la Generalitat, de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. El Consell d'Administració de la Corporació, format per 12 membres elegits pel Parlament de Catalunya, i el director general, nomenat pel Consell Executiu de la Generalitat, s'encarreguen de l'administració general i la direcció de l'ens públic. L'any 1989 el pressupost aprovat va ser de 16.000 milions de pessetes per a totes les empreses filials, dels quals 12.000 milions varen ser propis i 4.000 milions provinents de la Generalitat en concepte de subvenció. L'any 1989, per primera vegada des de la seva fundació l'any 1983, TV3 va aconseguir autofinançar-se. Les seves 5.397 hores d'emissió es van distribuir percentualment d'aquesta manera. Informatius 18%, telesèries 15%, esports 13%, cinema 10%. Entreteniments 9%, infantils 8%, culturals 8%, publicitat 6%, altres 13%. L'any 1988 TV3 va consolidar-se com la primera televisió dual del país. Una mica només. Doncs ja no tens prou. Per què? Si saps alguna cosa, m'estimo més que me'l diguis. No estic al pas tous les détails, mais... À ce qu'on dit, il y a une fille qui s'est suicidée. Tècnicament, el sistema d'emissió dual utilitzat per TV3 és el conegut com a sistema alemany. A Mallorca, un lloc així. Em sembla que la senyora Ferrer pinta. Fa basar la base a les antenes de dones que es dediquen a pintar aquí. El dia 26 de desembre, amb el concert de Sant Esteve, TV3 llançava a l'aire la seva primera emissió estereofònica. Els serveis informatius de Televisió de Catalunya han estat, al llarg d'aquests anys, el millor exponent del tipus de televisió àgil, dinàmica i puntual que demanen els espectadors catalans. Algunes de les imatges dels informatius de TV3 han donat la volta al món i alguns dels seus programes informatius, com ara 30 minuts, han rebut els guardons de televisió més preciats. Reportatges confeccionats pels serveis informatius s'han aconseguit imatges inèdites que han trasbalsat la crítica i els espectadors per la seva autenticitat. TV3 ha aconseguit al mateix temps emetre en català sèries de gran popularitat internacional i produir sèries pròpies que han obtingut un ressò important fora del Principat. Així ho demostren els premis aconseguits per programes com 3 estrelles,
Curar-se en salut, Mediterrània i Vostè jutja, o les caretes d'alguns programes de producció pròpia. Però amb èxit i tot, la lluita de Televisió de Catalunya per aconseguir un nivell de qualitat i d'audiència ben alt continua. Per això, al setembre de 1989, neix un canal nou, el Canal 33, una nova televisió que complementa TV3 a la vegada que s'afirma amb un estil propi i amb un públic propi. Les imatges dels seus programes són ja conegudes i aconsegueixen, com ho ha fet TV3, admiradors incondicionals. TV3 i Canal 33 són, conjuntament, la proposta televisiva creada des de Catalunya en llengua catalana, l'eina més eficaç per a la convivència i el coneixement de la realitat catalana arreu del món.